Manresa acolliria el Museu del Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya, amb una voluntat, no només de fer una cosa estàtica en la que puguem veure cotxes, vehicles i material històric, que també, sinó que a més sigui dinàmic i que abordi la reflexió sobre les emergències i els salvaments, la seva tradició. De fet, l'Ajuntament de Manresa és propietària d'alguns dels vehicles més antics que es conserven dins de tot el parc mòbil de bombers de la Generalitat de Catalunya. I per tant, ja fa un temps, jo diria que 2 consellers enrere, del conseller Elena, vam posar sobre la taula aquest repte o aquest oferiment, aquesta proposta de que Manresa acollís un eventual Museu dels Bombers de la Generalitat de Catalunya que no ha existit.